comprat avionetes, tanques, boles de fum, o sea, que tiren colors. Un pack de que venen trons i bueno, petardos que peten. Són molts els que el matí previ a la Revetlla de Sant Joan han fet cua a les diferents botigues o casetes per comprar petards. Una tradició que torna als carrers després que la nit més curta de l'any fos més aviat descafeïnada l'any passat. Els botiguers han notat un increment en les vendes considerable, tot i que asseguren no ha estat comparable amb abans de la pandèmia. Avui per avui estem en 75%, perquè la gent sí que ve, però segons qui, com ja no té treball, doncs més de gastar-se millor 50 euros, doncs se'n gasta 20. Les ventes superiors de l'any passat. Superiors de l'any passat. No és tan bo com els anys atrás que no hi havia crisi, però boníssim. Per tal de ser respectuosos amb la sensibilitat dels altres, molts han optat pels petards silenciosos, aquells que només fan llum. Al supermercat del Coet de Tortosa, on venen petards tot l'any, han destacat també l'augment de vendes de les bateries, ara que han tornat les celebracions. Enguany un 100%, ha canviat un 100%. Un 100%, clar, on venia, perquè no hi havia cerimònies, fos ara un 100%. Però antigament era molt més encara. Aquest any a Catalunya s'han autoritzat un total de 1.651 establiments de venda de petards, 126 dels quals es troben a la demarcació de Tarragona. Unes xifres que indiquen que Sant Joan, de ben segur, tornarà a recuperar el seu so més característic.